I jo li vaig dir, jo soc arquitecte, però vostè no serà el primer client. I vaig dir, miri, em vaig aixecar, vagi-se'n. Que jo vaig muntar-me un despatxet al carrer Casanovas, l'edifici que havia o estava fent la Caixa de Pensions, i d'aquest edifici vaig jugar un despatx de 24 metres quadrats. Un despatx que era una sola nau, amb un petit asseu, i jo, amb tots els meus esforços, compro un petit moble allà al Mercat del Ninot, una tauleta blanca, 3 cadiretes, la taula que jo tenia llavors de dibuix, les típiques de llavors, i el paral·lex, a darrere amb una cortina de pita que separava aquest ambient. I el primer client que vaig tindre que va entrar, no sé ni per què va vindre, es va estar mirant les parets d'aquella situació tan rara i em va dir, vostè és arquitecte? I jo li vaig dir, jo soc arquitecte, però vostè no serà el primer client. I vaig dir, miri, em vaig aixecar, vagi-se'n. Perquè això jo ho he dit així, però ho va repetir diverses vegades. Diu, és que aquest despatx, aquesta cosa... És a dir, allò no era el despatx del senyor arquitecte.